Hi havia una vegada un pastor que tenia 100 ovelles. En tenia de negres i de blanques, de grans i de petites. El pastor s'estimava molt les seves ovelles, sempre les portava a pasturar als prats d'herba més fresca i procurava cuidar-les de la millor manera. I si algun llop s'hi volia acostar, el pastor defensava les seves ovelles. Fins i tot hauria donat la vida per elles. Però vet aquí, un dia es va perdre una ovella. El pastor la va buscar entre les altres i no la va trobar. Pobre pastor, com n'estava d'amoïnat per l'ovella que faltava. Però, com que era ben decidit, va deixar les altres 99 ovelles en un lloc segur i se'n va anar a buscar la que s'havia perdut. I, finalment, la va trobar. Va abraçar l'ovella amb afecte, se la va posar sobre l'espatlla i la va portar amb les altres. Era un bon pastor que estimava cada una de les seves ovelles. Jesús ens va dir que ell és el nostre bon pastor, perquè ens estima, ens protegeix i té cura de nosaltres, com el pastor que cuidava les seves ovelles.